Revers, sembla que les meves sospites sobre l'estat d'Etelon són certes. El meu ordre ja ha aconseguit interferir en algunes de les nostres freqüències segures. El primer en caure ha sigut en Sorret. Mireu la seva última transmissió. Un moment. Estic perdent connexió. La imatge no funciona. Els del nou ordre han interceptat la meva connexió. Companys de la rebel·lió. Ja ho he vist. Ara anem del mode comptes comunicacions que fem, ja que altres freqüències també podrien estar punxades. Necessitem una manera d'evadir aquest control del cos. Com ho fem? Ja està, l'Eric és un excientífic del nou ordre. Ell ens podria ajudar. Vaig a trucar-lo. Ei, Eric, hola, sóc en Kirako. Sí, escolta, ja que tu vas ser científic del nou ordre... tranquil, no et volia recordar, ja sé que no t'agrada això. Però necessitem la teva ajuda. Vale. Tu saps alguna manera de saltar-se els controls de les freqüències del nou ordre? Ah, que havia tingut problemes amb una Teleclipse i una hacker? Saps com contactar-hi? No. Bueno, ja intentaré buscar alguna manera de contactar amb ella. Bueno, moltes gràcies, i ens veurem un altre dia. Adeu. Bé. Bueno, us deixo que tinc que buscar aquesta tal Eclipse. Començaré a ficar-me en contacte amb la Ela Blue, potser sap alguna cosa.